seria fins i tot podria generar aquest consens que deien en totes aquestes forces polítiques. Em sembla que no es tracta tant, només des de la nostra perspectiva d'ara començar a debatre si està bé, si no està bé, què opinen respecte a la pregunta. L'Assemblea Nacional faltaria més, està en el perfecte dret d'emetre aquell posicionament que cregui i ja ha fet una proposta al llarg d'avui. El nostre compromís com a Unió Democràtica de Catalunya, el nostre compromís en el marc de Convergència i Unió és fer costat al president de la Generalitat en el compliment del que ens vàrem comprometre tots plegats en el debat de política general, que al llarg del mes de desembre, prèvia consulta des de la presidència de la Generalitat, màxima institució d'aquest país, amb els diferents grups parlamentaris que estem, i nosaltres ja estem pel dret a decidir, doncs es pugui arribar a formular el contingut de la pregunta. I el contingut de la pregunta, i ho subratllem, celebrem la reflexió que feia pública ara fa una setmana el president de la Generalitat en aquests termes, que havia de ser una pregunta clara, ens ho trobaran, i que havia de ser una pregunta inclusiva, i nosaltres creiem que una pregunta inclusiva és aquella que d'una altra manera recull tot el ventall que és plural i divers de persones, d'institucions, de forces polítiques que estan per tota l'expressió del dret a decidir, que volen ser consultats democràticament, pacíficament, cívicament, emparats per la legalitat, que hi ha més d'un i més de dos camins. I per tant nosaltres estem a la recerca de la màxima unitat. I sumarem en aquest sentit al costat del president de la Generalitat per trobar la màxima unitat. I ara fèiem un esment, ho feia el secretari general nostre, en relació a aquesta mala notícia que el Partit dels Socialistes en un moment d'alguna manera hagi deixat el tren. Nosaltres intentarem de totes que aquest ventall no s'aprimi més, evidentment. En qualsevol cas, és el president de la Generalitat a qui correspon, perquè aquest és el mandat que tenim, i Unió Democràtica de Catalunya celebra que això sigui així i es posa a disposició del president de la Generalitat quan faci tot aquest ventall d'interlocució amb els diferents grups parlamentaris, amb els diferents grups polítics representats a la Cambra, expressar quina és la nostra realitat. Entenem que és un bon camí adjectivar el contingut de la pregunta com a clara i com a inclusiva. Sí, vostè al final de la intervenció fent una reflexió que m'agradaria si poden aprofundir una mica quan comentaven el que estan dient les enquestes en quant a intenció de vot cap a Convergència i Unió i que Convergència i Unió hauria d'agafar el lideratge d'aquest procés. Si interpreto bé, d'alguna manera estan demanant que no marqui, que no sigui, per exemple, Esquerra Republicana o la mateixa Assemblea Nacional Catalana qui marqui el pas d'aquest procés, sinó que siguin el govern de la Generalitat, el seu president i Convergència i Unió. Bueno, vostè es lliure d'interpretar, òbviament, el que vostè cregui oportuna, però simplement reflexionava en el sentit de nosaltres hem estat durant molts anys que hem tingut responsabilitats de govern i de país, diguéssim, no? La capacitat de ser una força política central i centrada que ha liderat i ha sabut liderar aquest país. En aquests moments convulsos, difícils, complexes, crec que nosaltres hem d'intentar fer tots aquells esforços per fer possible que aquest lideratge el pugui seguir fent i el pugui seguir tenint Convergència i Unió. No tant en contra de, sinó en favor del que hem de fer nosaltres. La posició meva, la meva reflexió, no anava tant en una valoració de cara a fora del que és Unió Democràtica, del que és Convergència Democràtica, del que és Convergència i Unió, sinó de cara a dintre, reforçant, jo crec, un concepte que nosaltres hem de donar-li utilitat i donar-li virtualitat. Els partits són un instrument que nosaltres estem utilitzant i Convergència i Unió com a força política, si vol vostè com a federació de Convergència i Unió, però també entenc des del meu punt de vista, des de la individualitat de Unió Democràtica i de Convergència Democràtica, nosaltres volem liderar aquest espai i aquest procés a Catalunya en aquests moments. I això ho ha de fer Convergència i Unió. No és que ho hagi de fer en contra dels altres, no és que hagi d'excloure els altres que vulguin també participar en aquest procés, però jo crec que nosaltres, si hem de fer una reflexió sobre el que diuen les enquestes, etc., jo crec que nosaltres hem de fer una reflexió en positiu cap a dintre, en el sentit que nosaltres hem de recuperar aquest lideratge de Convergència i Unió per intentar dur a terme el procés que en aquest moment està vivint el nostre país i el nostre poble de la manera millor possible per defensar els seus interessos, compromesos, com he dit, tant en l'exercici del dret a decidir com en la celebració de la consulta. Per tant, no anava tan relacionada cap a fora amb un missatge intern nostre que aquest instrument que és avui vigent, Convergència i Unió, Federació, Comunitat Democràtica, partit, com coneix el partit, pot fer-ho, ho ha fet fins ara, per tant, ha de seguir fent i ha de seguir tirant del que és la iniciativa d'aquest país.